Tònia, va gros. Antoni de na Margarita ha desaparegut. Què dius? No saben on és, no agafa el telèfon i no crida tampoc a ningú. Ai, que no agafes telèfon? No sabem què ha succeït, però jo crec que és on terra estremordit o és a l'hospital ja. Em faig creus, no me puc creure això com estàs dient. Segur que no t'has begut aigua del Carme. O hores d'ara, tal vegada és mort. Déu-me'n un quart, perquè ara que no poden fer funeral seria un drama. Sí que és un drama, sí. Morir tot sol, sense família. Tu, que coneixes gent per allà, per Ponent, abans si pots afinar qualque cosa. Tu no preocupis, jo faré un parell de telefonades i esbrinaré tot el que pugui. Abans que te diuen, m'ho dius tot d'una, que ara d'això n'han de treure's net, perquè això és un desastre. Jo tot d'una coseta i te dic coses. Penja, que tinc que telefonar. Ala, adiós. Que et truca. Digui'm. Sole. Hola. Estic bé. No. No estic bé, Sole, no estic bé. Fase zero en pijama sense sortir de casa i passant un calvari per aquest fill meu que em fa passar la padrina, tu. Sí. Espera. Mira, ara sí se'n va a la muntanya amb els budistes a veure si el troba al seny, per anar perdut. Mira que seu pare fos aquí. Tu saps què li diria en Josep? Una plantofada ben donada. I encara així no n'hi hauria prou, perquè tu sola... Ja ho senties com jo li deia a en Josep, aquest nen serà una bala perduda, perquè tot li donem mastegant, i mira, i només hem tingut a fill, i encara em fa això, i què vols? Ah, no? Què? Per què et trucaves, doncs, aviam? Ioga! I com vols que faci ioga, ara, Sole? Que no concentrar altres coses? Quines coses hem de concentrar avui? Xacres sexuals? Ja, de la part de baix, que s'ha d'obrir i s'ha de fluir. I quan ho fan, això? El de sempre. Bueno, espera, deixa'm-ho mirar. Espera't. Bueno, espera, no posis nerviosa, cony. Espera. Tots aquests baixos sí. que tenim. Ja la veig. Anem a lubricador. Una acabada blanc. Anem a flexibilitzar-los. Ja. Anem a desbloquejar. Sí, ja ho veig. Ja que obrir. Sexualitat. I fluir. Anem a començar. Bueno, va, mira, faré cas. Bueno, sembla interessant i també es va bé, no? I tu més, no? Que em vas dir l'altre dia que aquelles 3 o 4 gotetes, no? Sí. I jo, mira, si més no em prepararé per quan em vagi de passar. Exacte. Vale, doncs vinga, Sole, gràcies per dir-m'ho, Vale, ara quan acabi et trucaré i et diré com m'he sentit. Poc a poc. Vale, guapa, gràcies. No, ja no. No hi penso més i no bec més. No. Sí. Gràcies, Sole, gràcies. Vinga, fins ara. Ens truquem ara, sí. Adéu. A veure. Sí. Anem escalfant aquests baixos. Sí. Ens obrim tot, deixem tots els esfínters ben amullats. L'anus, la vagina, els ovaris, la vagina, la nostra zona pèlvica, endins, el nostre anus, endins, apretant. Sí. Quines pessigolletes! Apretant. Entre avui de missa i això, quina calor! I amullem. Sí.
Que se'n vagi a la merda, meu deixa'm fill, mira. fluir. Entre això i això ja en tinc prou. Tornem a rotar. Rotam. I notam tota aquesta escalfor que entra, tots aquests fluids, tota aquesta lubricació en els nostres baixos. Ai, espereu, jo crec que en llevaré la faixa. Sí. Ai, Com penetra. la temperatura Sí. aquesta. Han d'estar sueltos, han d'estar sueltos. I jo que no ho sé. Idò, vinga, torna a mi que em fer por. Sí. Tot obert, ben obert. Com us sentiu? Sí. Diu, bé, m'ho sentim bé. Roda. Vinga. Sí. Ai, tots som crecs. Sí, notam Ai, com es neteja. ai, Sí. ai. Sí. Ai, bueno, lots, que n'hi hagi prou d'aquest color, que això. I doncs, i que escaufes, i Cristina puta. Ai, quina hora deu ser, Déu senyor. Ai, i aquell home me deu esperar. Ara, vinga. L'altre dia en farem un poc més. Ara aquí estem relaxats. Mamasté. Ala, fins un altre dia. Oh, ja som més sordites. En Toni deu estar desesperat. Vinga, Toni Salort. Vinga, va, si el cafè. Vinga, Toni. On t'ets? El teléfono Bueno. 643025553 está apagado o fuera de cobertura. Deu ser que és grandíssim. Ai, aquí pot trascar que ja ha anat a donar enciamada. No agafa, no. És raro. 630025553 No, tornaré a provar aquí una estona, vam. está apagado o fuera de Ai, cobertura. vinga. Vinga, va, mare. Vinga, ara ja deu estar aquí grua. Vinga. Toni, bon, però... El teléfono Comença a passar pena ja, eh? 643025553 Ja está me apagado o telefona. fuera de cobertura. Ai, Hola, mamà. ai, carinyo. Que dies que fe, que no mos veiem, eh? Ai, sí, feia dies que t'havia de telefonar, però és que el dia me passa volant amb tanta feina. Té moltes coses a contactar. Ai, però què passa? Fas una cara? No res tinc. No, vas de cara. Si dius que no, deu ser cosa de la pantalla. Vinga, va, abans de que comenci jo. Faig gimnàsia. Molt bé. Sí, que en faig. Hi ha altres coses que faig, ja en xerrarem. Sí, molt bé. Així m'agrada. Vinga, explica, com van les caminades? Alerta per on la gent, No t'atraquis de més. I sempre amb la mascareta. Que va rastreta. Ai, et sembles a jo tomba somona. Què dius? No vaig rastreta, mamà, amb la mascareta. Sí. Ai, i que necessites res? Si jo visqués a Mercadal, però és que jo encara no tinc clar si te puc venir a veure o no. Hi ha gent que me diu que sí i gent que me diu que no. Ai, això de la desescalada és un embolic. No vingueu. No, perquè abans encara us posaran una multa i serem a afegir. No, ja farem dinerots quan puguem, els diumenges. Aquesta paella tan bona que fas. Sí, molta feina tinc, sí. Això del teletreball, que si famílies, que si alumnes, que si reunions amb mestres, documents, ai, mira. I amb elles dues fent escola a casa, mira, és una locura. Has de fer tanta, no hi ha per a què. Ja ho veus, Després un li agafa cosa i... No, per res. En Paco què? Què fa? Ara és en sa petita, amb l'Skype. Passejar escana, petita. Mamà, nosaltres no tenim de ca, què dius? Ai, aquestes orelles, Déu meu. Jo que sé si anau armat de ca o no. Con tal de trascar la gent armada de tot. Ai, ma, mira,
Ara que no me veuen, ara que no m'ho veuen, t'ho explico. No puc més! 24 hores amb en Paco! Ai, no puc, mamà! Ai, Déu meu senyor, què és que dius ara? Què és que dius? És un porc, és un dixatzi. La taula posada sense res llevat els plats bruts i la tapadora alçada amb les gotes per allà. És que mamà, és horrorós. Pixo besbàter. Venen de lliga ells. L'avi, Déu l'hagi perdonat, ja ho deien que era brut i donero. I sa mare, mesquina, bona dona, però fa coloret de sunyera també. No puc, mira. Si això no acaba pres, no sé què faré. Mira, saps què? Que quan t'acabi, me separ. Que te separaràs? Però, que trobes? No, relaxet i que sigui el que Déu vulgui. Si no estàs bé, no hi ha que aguantar res. Que vida no n'hi ha més que una, mona. Sí, mamà, no te passis pena. Ara m'he posat així, però jo cerco els meus moments. Bé, escolta, ara tu, va, expliquem, què te passa? No, sí que és bé que tinc cosa, va. Ai, mira, és que antes de que me telefonessis, prou de telefonar a Antoni, no hi ha manera. No m'agafa. Bueno, tranquil·la, no serà res. Jo ho trobo tan raro, perquè cada dia a la mateixa hora, no falla mai. Però no passis tanta pena. Que no te contesti no vol dir que estigui malament. Ell està delicat. Pensa que potser ha sortit a fer una volta ara que pot i s'ha deixat el mòbil a casa seva. No deu ser res, sí. Raó tens, també pas pena i m'enfil tota sola. Li telefones més tard i veuràs com te contesta. Vinga, mamà, demà te torno a telefonar abans si no estic tant de dies, que sos un desastre. Sí, va, una besadeta. Adéu, t'estim. Adéu, mamà. Besito, carinyet. Fins la pròxima. Hola, Sisqueta. Espera un moment. Que hi ha, que no veus que estic fent feina, dona? Sí, ja ho sé que estàs a la feina, és un moment. Mira, és que sa mamà està molt preocupada. Espera un moment, per favor, espera. Vinga, digues. Antoni? Sí, Pantoni, perquè diu que no li agafes telèfon. No passa res. Ai, ja, jo ja li he dit que no passava res, però que vols que te digui, tu ja coneixes a sa mamà, es preocupa, ella troba que no es deu estar bé. Per això mateix t'ho dic, perquè la conec, perquè se la munta. Mira, jo he pensat que ja que tu ets a l'hospital, te podries mirar si hi ha hagut cap ingrés avui. Mira, jo no tinc temps ara, jo no tinc temps. Però perquè és que entreu en paranoia, no m'acosta. Va, m'escolta, precisament perquè la conec, t'he dit que no li facis cas, per favor. Ara no puc, si puc més de... Ai, bueno, si és que tampoc t'acosta tant, no? Feu per sa mamà? Va, m'escolta. Vale, mira, després m'ho miraré, si puc. Voi! Mira, m'acaben de dir que acaba d'arribar una ambulància, vale? Ara te tinc que penjar. Te tinc que penjar perquè me'n vaig a corrents abans que hi hagi ambulància. Ai, val, sí. Però està tranquil·la, que segur que no l'entoni. Voi!